Mireu, aquells que tingueu el programa, està bé perquè la gent ens anem posant i traient l'anorac. Crec que ho he dit, no? Que no funciona, no funciona la calefacció, us demanem disculpes, però és que a més, quan ens ho van dir ahir, al Augustus Forum, és que ahir era un dia tan espectacular, però és que clar, aquí una fasina, aviam això els enòlegs de la sala, entenc que les fasines necessitaven llocs frescos, no? Potser per també, o temes de control de temperatura, i potser per això aquí s'està fresquet. Allà al Augustus Forum és que era espectacular, ens entrava la llum, el sol, i van dir, bueno, no va la calefacció, cap problema. Bueno, tenim anoracs. Vinga, seguim, escolteu, ens sap molta greu perquè ara teníem una ponència que no la tindrem, i era una ponència que a nosaltres ens agradava especialment, era la ponència de l'Edgar Domènech, copropietari de Vinyes Domènech. Mireu, jo penso que és molt... Ahir vàrem tenir, ens van ensenyar un celler, Eudald Massana ens va ensenyar el desenvolupament d'un robot de vinya que estan fent. I això de que un celler desenvolupi una eina, un instrument, un robot, una tecnologia per aplicar-se al celler, està molt bé perquè ja no és l'usuari que transmet a un proveïdor les seves necessitats, els seus requeriments, sinó que ell mateix se les sap. I a l'hora d'explicar-ho, a més, explicar-ho en primer lloc. Ha tingut un problema, l'Edgar, ell ens ha demanat que us demanem disculpes per no poder estar aquí, nosaltres us les demanem com a organitzadors, però us prometem que si l'any que ve, encara que no vagi d'IA, la Wine Innovation Week, per poc que pugui, el tornarem a convidar perquè realment el que està fent és bastant espectacular a l'hora d'integrar tota la sensòrica que té i que la IA li proposi ja accions que executi, que han d'executar, algunes de manera automàtica, d'altres encara, i esperem que per alguns anys les hem d'executar les persones, però és la mateixa IA que interpreta les dades de diferents proveïdors, de diferents sensòrica que té i que diu, recomana el que s'ha de fer i algunes coses ja les fa. Vull dir que era interessant. Passem doncs a la següent. El títol era perquè vinguéssiu. Quant costa produir una ampolla de vi? Posem una pregunta una mica de dir, hòstia, quant costa produir una ampolla de vi? No sé, això és una... Per no posar ningú en evidència, no preguntaré quants cellers que esteu aquí sabeu exactament quant costa produir cada una de les vostres referències que teniu, però segur que és una pregunta interessant i que la IA ja veureu que ens ajudarà. Ara qui ens farà la xerrada és Antoni Altés, cofundador de Nawin, i no només, Toni, que també, no només, però que també ens explicarà com calcular quan val una ampolla de vi, sinó diferents exemples de diferents, ja no potencialitats, però realitats de l'aplicació de la IA en la gestió d'un celler. Toni, si vols. Bon dia a tothom. Si em permeteu. No, jo crec que així se m'escolta bé, no? Vale. No sé de què anirà la ponència o la Wine Innovation Week de l'any que ve, però Eloi, hi ha IA per a dies, mesos i anys, em sembla, perquè estem aquí tots abocats amb aquesta tecnologia. Bé, agrair a Innovi l'oportunitat de tornar a presentar una mica les nostres innovacions un any més. Nosaltres som a Nawin. Avui venim a parlar d'una pregunta complexa al qual nosaltres hem intentat donar resposta durant un projecte que hem estat treballant enguany amb Innovi i amb una sèrie de cellers partners, i és una pregunta molt genèrica que té moltes respostes possibles, i la clau de tot plegat és veure com donem resposta de forma personalitzada a cada un dels cellers. Molt ràpidament, qui no ens conegui, per a ubicar-nos, som una empresa tecnològica a Nawin, estem ubicats geogràficament a la Terra Alta, vam néixer allí. Sempre diem que som una plataforma de gestió integral de la vinya i el vi. Volem ser, la nostra missió és ser la millor plataforma tecnològica integral de gestió de la cadena de valor del vi.
Actualment donem solució a pràcticament tots els actors, empreses, autònoms, professionals, organitzacions dintre de la cadena de valor del vi, tant pagesos com cooperatives, cellers, denominacions d'origen, etc. I fem sempre una visió holística. La nostra obsessió, el nostre objectiu final és optimitzar a nivell màxim el temps dels nostres clients i eliminar la burocràcia la màxima tant com podem i a partir de les dades generar valor. 4 dades bàsiques, tenim més de 300 clients al sector, 300 clients directes però usuaris d'Anawin a través d'altres clients, agrupadors, tipus denominacions d'origen, cooperatives, etc. Estem gairebé als 2.000 usuaris. Fa més de 15 anys que estem treballant en el sector i bé, l'any passat, al desembre, vam obtindre un premi de la Plataforma Tecnològica del Vino, el millor projecte I+D+I, amb el que vam presentar a la Wine Innovation Week de l'any passat de l'aplicació d'intel·ligència artificial al sector, casos concrets. Jo sí que volia fer la pregunta. Quanta gent de la sala sap què li costa produir exactament els seus vins? No pot ser que ningú no ho sàpiga. Algú sí. Anava a fer unes quantes preguntes més. Aquesta dada la teniu per referència? Sabeu exactament cada una de les referències? I dediqueu temps en això o la cosa es genera automàticament? Teniu les dades accessibles a temps real des de qualsevol lloc? Això és el que nosaltres hem intentat resoldre i donar resposta a totes aquestes preguntes, des de la nostra vessant, des de la vessant tecnològica i des de la vessant de donar un valor al sector. Quant costa produir una botella de vi? El que comentàvem abans, al final nosaltres el que volem és intentar, el que pretenem és desenvolupar una solució genèrica però adaptable, escalable i aplicable a la realitat de cada un dels nostres clients. Sobretot, aprofitant les dades existents. Portem 2 dies parlant, tal com s'ha mencionat ja, parlant de dades i un cop més, li hem de saber treure suc en aquestes dades. En la proposta que nosaltres intentarem explicar avui, el que pretenem és maximitzar fins a l'extrem les dades que ja actualment existeixen al celler en la banda administrativa. Aquí li podrem alimentar amb totes les dades, veureu una demo, si la Wi-Fi ens ho permet, veureu una demo d'una IA real treballant amb dades reals de celler. I sobretot, pensada per a la realitat del sector. El sector vitivinícola espanyol, que és un sector de pimes i micropimes. Merci. D'on venim? Venim enguany a presentar com us comentava, un projecte que vam estar treballant durant aquests últims mesos arran d'una primera innovació que vam presentar a la Wine Innovation Week del 2025. L'any passat vam poder presentar una tecnologia mitjançant la qual el que buscàvem nosaltres era agilitzar al màxim l'entrada de dades administratives. Són aquelles dades que a ningú li agrada gestionar. Nosaltres ens toca lluitar amb el cavall més lleig, diguéssim, i nosaltres estem acostumats a parlar de llibres de registre, de traçabilitat, d'impostos, sílice, AICA, estem acostumats a parlar sobre quadern de camp, quadern de camp, aquest tipus de qüestions regulatòries, obligatòries, que realment sempre s'ha dit no aporten valor al sector, però nosaltres intentem que això no sigui així i donar-li la volta. Llavors, un dels casos d'ús que vam presentar l'any passat és el cas d'ús
que ens van donar el premi a la plataforma tecnològica del Vino, és la digitalització de l'entrada de dades. Per tant, l'any passat vam poder presentar una tecnologia mitjançant la qual a través de notes de veu per WhatsApp podíem gestionar entrada de dades a celler, a camp, també fent fotografies, digitalització documental, però la digitalització documental, els OCRs, fa molts anys que existeixen. La vessant, l'especialització dintre de Vinya del Vi ens permet fer els assentaments específics per a complementar amb tota la regulació. Per exemple, en el tema dels productes fitosanitaris, poder extreure lots específics de productes fitosanitaris, el número de registre, que després ens permetrà controlar el correcte compliment a nivell de dosificacions, terminis, caducitats de productes fitosanitaris. I no només això, sinó digitalitzar a nivell de línia el cost de compra de cada un d'aquests recursos ens permetia avançar moltíssim i democratitzar la tecnologia i apropar a tothom del sector una tecnologia que ens permeta complir aquests requisits d'una forma hiperàgil i sobretot guanyar una entrada de dades d'una forma molt fàcil. Durant aquest últim any hem estat evolucionant el projecte, hem col·laborat amb 3 cellers que tenen vinyes pròpies i que han fet un ús intensiu d'esta tecnologia i durant aquest any, gràcies a les dades existents i a la plataforma, més les dades que hem alimentat amb intel·ligència artificial, hem pogut crear un altre cas d'ús específic que és, anem a donar-li un valor concret i específic, que és poder donar una estimació del cost de producció d'una botella de vi. La pregunta, la presentació es titula Quant costa produir una botella de vi, però realment el que interessa és quant costa produir la meva botella de vi al meu celler, a casa meva, amb la meva realitat. I aquí està la gran diferència. Els factors que fan variar el cost d'una botella de vi, diguéssim, amb aquest enfoc és el tipus de celler. Evidentment, hi ha diferents tipus de celler que tenen diferents realitats a nivell financer, a nivell d'organització, cooperatives, bodegues familiars, un model més industrial. El model productiu, el fet que siguin vinyes pròpies o siguin raïms comprats d'un viticultor o bé, dintre de la traçabilitat, incorporem vi most o vi comprat a do i altres productors. Les pràctiques enològiques a nivell de criances, etc., això fan variar també d'una forma rellevant el cost. És el gran repte, els cupatges i la traçabilitat, poder arrastrar els costos amb la traçabilitat i sobretot el gran objectiu és explotar totes les dades disponibles ja al celler, tant com us comentava a nivell de llibres de registre de traçabilitat com a la part de quadern de camp i dades manuals en format paper que estan al celler i les dades de l'ERP. L'enfoc per a realitat del sector, coneixem que el sector a nivell estatal majoritàriament està format de pimes i micropimes. L'enfoc de l'eficiència és el nostre enfoc principal, per tant, el que intentem buscar no és aportar moltes més dades a la plataforma d'entrada, sinó explotar les dades ja existents per tal de democratitzar la tecnologia i que qualsevol celler, a partir d'una mida mínima, 50-100.000 botelles, pugui ja fer ús i explotar aquesta tecnologia i que no sigui necessari ser una gran corporació. I sobretot el reaprofitament de dades que hem comentat, el quadern de camp, traçabilitat, RP, les dades ja existeixen i els hem de donar valor. Com podem abordar un projecte d'aquestes característiques? No hem de pensar que és un tot o res, podem anar en un primer nivell, en un primer nivell en el qual ja som capaços de fer un càlcul inclús de forma retroactiva.
al tenir traçabilitat, al carregar aquests llibres de registre a la plataforma, això ens dona una retroactivitat i ens permet arribar a les pesades i a partir d'aquí ja tenir una primera valoració, no només amb llibres de registre, sinó també amb el quadern de camp. Un segon nivell molt interessant per a millorar aquesta valoració seria la integració amb l'ERP corporatiu. Moltes de les, jo crec que la majoria de cellers del país ja tenen un ERP per a facturar la part de facturació i comptabilitat i aquesta integració amb l'ERP o amb altres plataformes com Unafis o altres plataformes que estiguin disponibles és una part essencial i clau. I el nivell 3 d'automatització és en el qual ja incorporem eines d'intel·ligència artificial per a poder millorar i automatitzar encara més les entrades de dades i explotar-les encara més. Durant el projecte vam identificar bastants reptes. Uns els hem classificat en dos diapositives, els reptes que venen del camp, del treball del dia a dia de les vinyes, com són evidentment reptes evidents, l'exercici fiscal, comptable, financer, que treballem les empreses habitualment l'any natural, mai coincideix en l'exercici agronòmic. D'aquí es deriva que costos d'una botella de vi que tingui 3 mesos de criança fàcilment són costos que venen de 3 exercicis fiscals diferents. La variabilitat dels costos de la vinya, quan els costos depenen de la productivitat. Anys com el 2023-2024, que la productivitat va caure en picat, els costos de producció es van disparar i això tampoc tenim uns sistemes de previsió molt fiables. Llavors això ens dona una variabilitat molt complexa. Els rendiments d'extracció de premsa, no tots els cellers tenen els mateixos rendiments ni a totes les zones del mos de premsa, inclús dintre d'un mateix celler diferents qualitats de vins tenen diferents potencials d'extracció. Per tant, això és una variabilitat també que ens afecta i ens causa un repte. Amortitzacions de les inversions, serveis, tot això que és molt variable, lloguers, avaries, serveis externs, etc. A nivell de celler, els reptes que vam haver de resoldre també és la possibilitat que el raïm i el vi vingui de diferents orígens. Per a fer una botella de vi pot ser que tinguéssim raïm propi, de vinyes pròpies, que tindrà un cost que vindrà de la meva mà d'obra i de la meva comptabilitat, que tinguéssim raïm de tercers o inclús vi comprat a un altre celler. Això deriva també en un producte en el qual podem realitzar una sèrie de cupatges, moviments, pràctiques analògiques que ens han d'arrastrar els costos amb la traçabilitat. Dintre de celler també tenim una part molt important de costos d'estructura, costos indirectes, que s'han d'imputar segons el criteri propi de cada celler en els seus productes. No és una tasca gens fàcil. Nosaltres hem optat per dissenyar un sistema que sigui, creiem, bastant flexible perquè cada celler pugui aplicar el seu criteri d'imputació d'aquest tipus de despeses, d'estructura i costos indirectes. El sistema que hem dissenyat ens permet aplicar els costos de forma integrada amb l'ERP, amb una sèrie de categories de costos, amb una sèrie de categories de productes, qualitats finals de productes i amb unes franges, amb unes dates específiques. I el tema de la criança. La criança també és un element que és complex en el càlcul de costos. Aquí us hem posat un arbre de traçabilitat real d'un client nostre que il·lustra una mica la complexitat. A dalt de tot tenim, evidentment, les pesades i a baix de tot el producte final i des del primer moviment fins a l'últim moviment aquí han passat moltíssimes coses. Això és la realitat del dia a dia de la traçabilitat d'un celler i això és
d'una complexitat extrema a nivell de resolució. Un exemple molt pràctic d'uns números bàsics, només a nivell il·lustratiu, a nivell didàctic, com calculem els costos de la criança. Una bota de 225 litres que té una esperança de vida de 3 anys, si sempre estigués plena, aquesta bota podria criar un total de 246.375 litres dia. És a dir, per tant, aquesta bota que m'ha costat 900 euros, per a criar un vi durant 6 mesos, m'hauria invertit 0,65 euros. Números ràpids per a il·lustrar un sistema de comptabilitat que ve de la traçabilitat. Hi ha molts recipients de criança, hi ha botes, hi ha fuses, hi ha productes de diferents qualitats, diferents costos, etc. Tot això ho tenim previst. 3 categories de costos. Costos directes de producte, costos objectivament molt fàcils d'imputar, que és la matèria primera, és el raïm o el vi, productes enològics i matèria seca, això ho tenim previst. Categoria B, costos directes del procés, costos que venen, diguéssim, de la feina del celler, l'envelliment, l'embotellat, serveis de tercers que podem contractar. I tercera categoria de costos, costos indirectes, costos d'estructura, que podem imputar. Amortització del celler, personal administratiu, serveis contractats, etc. Vaig més ràpid perquè m'estic quedant sense temps. Com anem de temps? Que siguin 5, si pot ser. Com ho fem? Com ho fem? Sense duplicar, evidentment, el sistema s'ha d'alimentar amb unes quantes dades més i s'ha de tenir la casa mínimament ordenada, però els clients d'Anawin, els clients que tenen la nostra tecnologia i en la mateixa plataforma gestionen camp i tots els costos de camp i celler i tots els costos vinculats al celler, tenen una bona part del projecte feta. Per tant, si tens un producte de traçabilitat com el nostre, tens un molt bon punt de partida. Després, sempre invitem a integrar amb l'ERP. Per acabar d'alimentar el Data Lake, creem com un espai de dades particular a Anawin, allà on tenim un model de dades específic per a calcular això. Implementem la intel·ligència artificial per a capturar més dades, sobretot, us comentava, a nivell administratiu, facturació, factures, etc. Qüestions d'aquest estil o despeses o feines que podem anotar a nivell notes de veu. I després entreguem el resultat, l'entreguem amb un panell de Business Intelligence. Nosaltres treballem amb Power BI, que segurament tots vosaltres coneixereu, però al final és una tecnologia més. Avui no us porto cap panell de Power BI perquè bàsicament tots coneixereu i volíem ser una miqueta més ambiciosos i portar-vos una part de GPT, la part de xat GPT. Llavors, intentem connectar això. A veure si funciona. Us prego una mica de paciència perquè això de fer demos en directe, en la part dels tecnòlegs, a vegades no ho tenim tot controlat, en entorns de desenvolupament com és el que veureu. No esteu veient un producte finalitzat, veureu un producte que està en desenvolupament, Start stream, a veure... Sí? Pots veure? Llavors, el que fem nosaltres, amb totes aquestes dades, a temps real, teniu els costos de producció de cada un dels lots del vostre vi a un panell o un Power BI, o bé, ara estem treballant en integrar això amb intel·ligència artificial, i llavors hem muntat un data lake, una interfície que té una semblança amb ChatGPT, si coneixeu, allà on li podem preguntar coses. Jo m'he preparat uns prompts que tinc per aquí, com per exemple, faig un copiar-pegar. Jo li puc preguntar aquí, quin és el client més rendible en base a les vendes, els tops 3. I això el que fa és consultar les dades a la nostra base de dades, a la base de dades amb les vostres dades, i aquí us apuntarà una resposta.
que es veu aquí, són aquests 3 clients, no? Amb les dades. Però jo li vull demanar, dona'm també la rendibilitat en percentatge. Això ens permet crear un sistema allà on els límits siguin una mica les vostres mètriques, les vostres necessitats. Aquí m'ha donat les dades abans amb el percentatge, que és el que li he demanat. Després li he demanat quin és el cost mig de producció dels vins negres. Això em farà la consulta específicament per als vins negres i aquí em diu que és un cost de 8,25 euros el litro, però ho vull desglossar per anyada. Estem parlant de costos en aquest moment, però us comentava que en aquest celler, això és un celler de proves que hem creat nosaltres, allà on hem integrat un ERP amb unes dades fictícies de venda d'una sèrie de clients ficticis i hem implementat, a més, una sèrie de productes amb una traçabilitat específica. Jo als productes els he donat noms de pics de muntanyes del país. Llavors, jo puc preguntar quina és la rendibilitat del Pedraforca. Per a calcular la rendibilitat no només tinc els costos de producció de raïm, de costos de producció del vi, que us he explicat com ho calculem, sinó que a més hem integrat les vendes de l'ERP i el sistema sap calcular quina és la rendibilitat del Pedraforca, de fet per anyada. Tinc altres prompts preparats. Vull, per exemple, el detall. Dona'm el detall dels costos del Pedraforca, del Matagalls, em sembla. I aquí em dirà quins són l'escandall que m'ha generat costos del producte Matagalls. Aquí tenim, ja ho veieu, les ampolles utilitzades, els taps, la càpsula, la caixa de cartró, mà d'obra, d'etiquetat i encaixat, productes tecnològics, costos indirectes. De fet, tenia un parell de prompts. Vaig directe a l'arxiu de prompts, perquè així anirem més ràpid, perquè se m'acaba el temps. Aquí tenia un prompt bastant interessant, també. Si em permeteu. Quins són els productes que tinc menys rendibilitat? Aquí em diu el Puigsacalm, el Montsant de Pallars, una rendibilitat del 2,8%, i aquí li preguntem, aquí ens explica per què tinc aquesta rentabilitat tan baixa, on estan els problemes. Fem una anàlisi, li demano, fem una anàlisi específic del producte Puigsacalm per detectar on està el problema de rendibilitat. Veieu, no? I aquí em diu un diagnòstic, etc. On està el problema per clients? Quin és el client en el qual tinc problemes de rendibilitat en aquest producte? I aquí al final em dona unes conclusions. El problema principal és que el preu de venda és massa baix respecte al preu de compra, que faríem els preus. Aquí tenim una sèrie de recomanacions. Evidentment, això cada algú ha de valorar la implementació, però tenim aquesta capacitat d'anàlisi de dades de forma integrada. Jo crec que se m'acaba el temps. Si després teniu ganes de jugar amb el xat, estaré encantat de deixar-vos el mòbil i ho podeu jugar. Moltes gràcies a tothom.